Després de tants dies i tants anys de revoltes, ara ha arribat el moment. Hem de parlar sense por, perquè ens juguem el nostre lloc en el món, ens juguem les nostres vides, les nostres escoles, els nostres hospitals, les nostres il·lusions, els nostres somnis. Volem ser nosaltres, i cadascú de nosaltres ha de fer la seva feina. El pagès ha de llaurar la terra i el forner ha de fer el pa, i tots junts hem de moure la terra amb les nostres mans. Volem ser un poble sense por. Només volem això, no demanem res més, perquè estem cansats d'aquest odi que ens arriba d'Espanya. Estem cansats de dir que el sol surt cada dia per l'horitzó i que nosaltres com a catalans el veiem cada matí. No podem ser esclaus de res. I guanyarem. Guanyarem sense haver de guanyar res, perquè el nostre pa és nostre. Les nostres cases són nostres, els nostres carrers són nostres, les nostres muntanyes, els nostres rius, els nostres camps, les nostres vinyes, les nostres espelmes, tot això és nostre. Però com podem parlar de llibertat si no sabem encara caminar junts, ben junts, agafant-nos els uns amb els altres? Germans de Catalunya, germans del Rosselló, de València i Mallorca, visca nostra nació, ni la millor ni la pitjor, és la nostra nació. No som res més que un poble, no volem res més. Bon cop de fals, deixem la por, deixem de viure amb por. Bon cop de fals, i tu també, balenguera misteriosa. Bon cop de fals, Joan Maragall. Bon cop de fals, Salvador Seguí. Bon cop de fals, Xirinats. Bon cop de fals, Ovidi Montllor. Bon cop de fals, Francesc Layret. Bon cop de fals, Rosa Sensat. Bon cop de fals, Ciutadans. Bon cop de fals, muntanyes de la Vall Fosca, camps de Tarragona, platges del Maresme, pobles de Lleida, granges i masies de Vic, de Manresa i de Girona, prats i pomeres i fagedes. Bon cop de fals. Fa 30 anys, 38 anys que tenim paciència. Fa 50 anys que ho esperem. Fa 90 anys que no podem aguantar més. Estem cansats d'aquest genocidi mental, emocional, social, financer, cultural i lingüístic contra Catalunya. Bon cop de fals, Quevedo, Unamuno. Bon cop de fals, Ortega i Gasset. Hem de ser dignes. Bon cop de fals. Presidents, consellers, diputats, alcaldes, regidors. Bon cop de fals. Heu de sentir la veu del poble. Bon cop de fals.